En molts casos, ens podem trobar que l'usuari acudeix al centre de salut sense cap document, sobretot sense el volant d'assistència de la mútua corresponent. Per aquest motiu, haurem de generar el compromís de lliurament i demanar-li que el signi. Per fer-ho, cerquem a l'usuari a l'ECAP administratiu i entrem a facturació a tercers. Recordem que per entrar a l'apartat de facturació tenim dues opcions. 1. Anem a la pestanya Visites del menú principal i escollim Visites programades. Posem el cursor sobre la visita que s'està realitzant, cliquem el botó dret del ratolí i seleccionem Inserir règim de finançament. A continuació, triem el tipus de cobertura i cliquem la pestanya Facturació a tercers. 2. Anem directament a la pestanya Facturació a tercers del menú principal i escollim Registre de factures. Per poder generar el compromís de lliurament, només cal que posem a l'apartat de finançament el tipus de cobertura. Seguidament, cliquem el botó Documents, seleccionem Compromís de lliurament i li donem a listar per imprimir-lo. Aquest document certifica l'assistència al CAP i el compromís de lliurar al centre el volant d'assistència de la mútua. Un cop tenim totes les dades actualitzades de l'usuari i tota la documentació, en aquest cas, l'informe de la visita sense antecedents patològics i el volant d'assistència de la mútua de treball, podem fer la factura. Dins del programa Registre de factures, ens trobem tres apartats ben definits. Identificació, finançament i detall factura. A l'apartat d'identificació, el programa rescata automàticament totes les dades de l'usuari. Per tant, només haurem de comprovar que siguin correctes. Finançament. Primer, hem de seleccionar el tipus de cobertura. En aquest cas, accident de treball. Quan escollim l'opció Accident de treball, s'activa la pestanya Recerca de mútues. Si les dades laborals de l'usuari estan actualitzades correctament, clicant aquest botó es mostrarà automàticament el nom de l'empresa i l'entitat asseguradora. També podem seleccionar l'entitat asseguradora de manera manual mitjançant el desplegable de la pestanya Mútua. Anem ara a la pestanya Dades Accident. Ens demanarà guardar les dades. Acceptem i seguim. Aquest apartat cal emplenar-ho amb totes les dades que disposem. Nom de l'empresa, domicili, telèfon, professió del lesionat, data i hora de l'accident, data de l'assistència. També podem incloure una petita descripció de les lesions. Com més informació posem, més completa serà la factura. En el moment que guardem per primera vegada, es genera un número provisional de factura. Un cop tenim totes les dades afegides, anem a Detall factura. En Concepte facturable, cliquem la fletxeta i seleccionem les intervencions que s'hagin dut a terme. A la quantitat, anotem el total de serveis prestats. I compte perquè la data ha de coincidir amb la del dia de la visita, que podrem confirmar mirant l'informe clínic. Comprovem que totes les dades siguin correctes i passem la factura definitiva. Cliquem a Documents i imprimim dues còpies de la factura i dues còpies de dades de l'accident. Fem fotocòpia de tots els documents, en aquest cas, l'informe clínic i el volant d'assistència de la mútua i els adjuntem als documents que acabem d'imprimir. Tramitem la factura seguint el circuit establert a l'equip.